Sánchez Aliana. Gaitana Tormo Tomás. I ara anem a fer el sorteig del fester o festera major. Així que, xiquets, aquell que vulgui presentar-se per a fester o festera major, un passet per acabar. Una maneta en vostè para que traiga la boleta. Y la festera mayor es Julia Martínez Mora. Jo estic molt emocionat, la veritat. A veure, així falta una persona, per fer-se la foto oficial, i aquesta persona és el pregoner de festes de Sant Rafael, José Vicente Moyà Soriano. Quanta gent hi ha? Bueno, doncs, això. I està al nivell de tots antecessors. I d'esta joventut que tinc així, que això és espectacular, deixeu la festa per recordar.